Versió RAC1 presenta Converses Bar Sabadell, un espai de reflexió per ments inquietes. Avui, senyor Bohigas i Mohamed Jordi reflexionen sobre quin és el futur dels bars i els comerços 24 hores? Tu penses que una crisi és una oportunitat o penses que és una borrada que diuen els rics malparits per aprofitar-se dels pobres? Sí, jo crec que és una oportunitat que diuen els rics malparits. És a dir, seria la combinació de totes dues coses. Perquè vosaltres, els de 24 hores, esteu obsessionats per la feina. És un no parar. Si fos possible fer 25 hores al dia, ho faríeu o no? No estem obsessionats per la feina, som catalans. A més, si a les 3 de la matinada tens ganes de comprar un pot de melmelada de taronja, típic pot de melmelada de taronja que ve de gos a les 3 de la matinada, qui hi ha obert? 24 hores. Per què? Perquè ens vivim a Catalunya. Clar. No, si a mi m'està bé, mentre no ho hagi de fer jo m'inventaria els supermercats 24 segons, saps? 24 segons, sí. Sí, que obrissin 24 segons al dia o a la setmana. Sí, si puja persiana, ja tanca persiana, eh? S'ha de tenir molt poca gana de treballar, eh? Sí, és el que tinc, és el que no tinc. Quin mandrós. Sí. Quin país tindrem si no volem treballar? Què serem? Espanya? O què passa aquí? Bueno, jo això del risc d'infecció em fa riure una miqueta, perquè al meu bar sempre n'hi ha hagut de risc d'infecció. Quan no ha sigut la salmonel·losis, la sarna, el xitxe, saps? Jo les he superat totes, no hi ha cap problema. No sé si els seus clients poden dir el mateix, eh? De tota manera, endavant, nosaltres netegem, eh? Ja. Sí, però quan netegeu? Aviam, perquè, clar, si esteu 24 hores que heu d'estar amb el client, quan podeu netejar? És que no ho fem nosaltres tenim una subcontrata d'uns cosins molt baixets que tu no veus, són com uns follets de la neteja que van netejant fins l'últim racó, per això està net que podries menjar sopa. Podries menjar sopa al terra de la meva botiga, per exemple. No ho faries perquè és asquerós, perquè encara que sigui net, el fet de menjar sopa és molt desagradable a terra. Els que fan cara de turistes els hi feu pagar més o...? No te puc dir ni que sí ni que no, però sí. És la taxa de turisme. Som creatius, som artistes de veure que aquest ha de tenir pempins, pujar una mica, que fa pinta de portar una càmera important. Potser la pregunta més important, qui collons compra aquella beguda que teniu d'aigua de coco? Que sempre està allà a la nevera. Sí, els brasilers. Els brasilers tenen una obsessió estranyíssima per tot el que sigui relacionat amb aquesta mena de fruites que ningú compra fora del Brasil, que és aigua de coco, que ja de per si l'aigua de coco natural, de dins del coco, ja és com aigua estancada. És aigua que està tallat dins d'aquella fruita absurda que tu obres i no fa gaire bon gust d'aigua de coco. M'agrada més el gelat de coco de Häagen-Dazs que no pas el coco en si. El coco és per expand. És com fusta. Està masticant fusta tot el puto dia, un coco i en canvi, que és la recreació del coco és molt millor que el coco en si. Jo l'altre dia vaig guanyar 300.000 euros, gràcies a una decisió econòmica que vaig fer. Sí. Vaig anar a un concessionari de cotxes de luxe i me'n van ensenyar un de 300.000 euros. Vaig estar a punt de demanar un préstec per comprar-lo, però a últim moment vaig pensar, no el compris. I aquesta decisió em va fer guanyar 300.000 euros, si no ara els deuria, saps? No. És brutal aquesta reflexió. Això és millor que Sala i Martí, eh? Sí, sóc una eminència, ja m'ho diu el senyor Marcelí sempre. Sí, doncs, sens dubte, per mi és una eminència. Fins aquí Converses Bar Sabadell, un espai de reflexió que tampoc calia.